la veritat. Això de negociar els queda molt lluny. Primera grandíssima diferència. I en un capítol que hi ha aquí sobre bascos i catalans, reprodueix una conversa que vaig tenir amb un senyor de Madrid, que és el que en dic un hispano-espanyol, després explicaré què vol dir, que aquell senyor, és aquella mena espanyol de pura raza, no? Que, és un gent amb el que procuro parlar-ne com a molt de futbol, però aquell dia em van virar a dinar i me'l vaig haver d'empassar, i l'home, amb el vino de Rioja i de més i tal, a l'hora del cafè se li va deslligar una mica la llengua, i em va dir dues coses que primer em van deixar parat, però que són molt importants. Llavors, en aquella època, això ja fa bastants anys, en aquella època ETA estava en plena activitat. I va dir, hombre, es que los vascos, es que estos tienen cojones, no como vosotros. Perdón? No, clar, o sigui, la traducció és molt senzilla. Quan un basc no està d'acord amb tu, t'engega vida, punt, s'ha acabat. Quan un català no està d'acord amb tu, s'inventa una contraproposta. I llavors no ho entenen. Diu, què diu? Però no diu que no està d'acord. De què parla ara? Si no estàvem d'acord, no? Primera diferència. Segona diferència. La segona frase d'aquell senyor. Diu, bueno, claro, luego está, claro, lo de ETA. Recordem que ETA en aquell moment estava en plena eufòria, no? Está lo de ETA, claro. Esto es una putada, claro. Pero bueno, hay que reconocer que nosotros en su lugar haríamos lo mismo. Nosotros, como ya tenemos la Guardia Civil para estas cosas, pues... És a dir, ETA entra en el seu univers mental. ETA és una reacció que per ells és la natural, la que toca, és normal, i si nosaltres haguéssim fet una ETA ho entendrien i sabrien com respondre. Però nosaltres no hem fet una ETA, fem una altra cosa. I per això, davant d'aquest moviment que hi ha ara, pacífic, democràtic, festiu, etc., no tenen resposta. A vosaltres no us ha cridat mai l'atenció que amb tot aquest sidral que hi ha muntat no vingui ni un sol missatge positiu d'Espanya? Ni un sol intent de convèncer, ni un sol intent d'explicar les gràcies. Tots sabem que la publicitat, si poses calés i un bon publicista, et ven el que sigui. Ni un intent, ni un sol intent. Com és que no hi ha ni un sol intent de convèncer-nos? Com és que tenim davant del nas l'exemple del senyor Cameron amb Escòcia, ni se'ls hi planteja la possibilitat de fer una cosa similar? Avui mateix, quin diari és? La Razón, em sembla que és un d'aquests diaris de Madrid, posa el Rajoy a parir, però literalment a parir, perquè segons sembla, diuen, hi ha rumors que una persona de confiança d'en Rajoy està parlant de sota mà amb en Mas per veure si podríem arribar a alguna mena d'arreglo d'alguna cosa. Com una simple, converses absolutament discretes, exploratòries, a veure si podem... I només per això ja el posen a parir. El pobre Pere Navarro, que és una figura que a mi cada dia em desperta una compassió més gran, el pobre, esclar, és que l'estan trinxant entre un i els altres, no? Diu, escolteu, la posició del Pere Navarro és la posició més lògica, és la posició d'un català que no vol deixar de ser espanyol. Escolta, a veure, entenguem-nos, busquem una fórmula federal, busquem una cosa que... I se'n va a Madrid. I vamos, és que li diu, però tu de què vas, tio? De què vas? I ven aquí i ven que, bueno, que ens hem posat d'acord i no sé què. Però clar, a la primera que li fan votar una cosa al Parlament ja se'n desmarca, perquè dius, clar, és que si dic que sin aquests, els de Madrid em deixaran com un drap brut. És a dir, és una incomprensió absolutament radical. És una incomprensió radical perquè són pobles amb un tarannà molt diferent. Hi ha una llegenda, una història popular que a mi m'encanta, perquè és la mateixa, la llegenda de Sant Galderic i la llegenda de Sant Isidro. És la mateixa llegenda, en versió catalana i en versió castellana. I són iguals, excepte pel final. Què diu? La llegenda és aquesta. Sant Galderic, Sant Isidro, era un pagès que treballava a la terra i que era molt devot. Llavors, l'home resava molt, però també havia de dedicar moltes hores a llaurar la terra. I esclar, això el feia patir, perquè deia, home, si jo dedico tantes hores a treballar, potser no reso prou. Però clar, si reso més, llavors la terra no... I esclar, l'home estava molt angoixat i va demanar a Déu, Nostre Senyor, sisplau, Senyor, ajuda'm, què puc fer? I Déu se'n va penedir i li va enviar uns àngels perquè l'ajudessin. Fins aquí la llegenda és la mateixa. Aquí és on ve el canvi. A Sant Isidro, els àngels li llauraven la terra mentre ell resava. A Sant Galderic, els àngels resaven perquè pogués llaurar la terra.
Vull dir, no cal ser entès en psicologia per adonar-se de fins a quin